on està el futur esplendorós. Tens algun dubte? Jo crec que això té gat amagat. Han rebentat tota una generació. Tu no veus que em busques la ruïna? Cansado mai de proclamar que ha sigut aquell temps gloriós quan disparàveu pólvora a les rei. Ni va rebentar el xiquet d'un tret al cap. Totes les vostres promeses eren paper mullat. Però és que nosaltres vivim en el bressol de la Inquisició! Per què és tot tan injust? No hem fet res il·legal. És viure amb l'angúnia tot el temps. Lluita, sigues ferm. No n'hi ha cap ombra de A mi em llevaren la il·lusió a l'institut a base d'hòsties, te'n recordes? buscau l'ànima als peus davant la xifra de desnonaments. No vos sentiu responsables de les tragèdies humanes. Res tan fàcil i tan útil com escoltar. Vosaltres aneu a canviar tota esta merda, però amb reflexió, amb coneixement.